Soc Cristina Castellano, responsable del Departament d'Aplicacions de Haussmann. Haussmann és una empresa que fa més de 70 anys que es dedica al sector dels aromes i sabors i als extractes funcionals, aplicats tant en producte alimentari com a complements dietètics i salut. Haussmann actualment està en plena ampliació de les seves instal·lacions per tal de poder oferir més capacitat productiva i oferir un millor servei al client. Compta amb un departament de desenvolupament de producte de més de 1.500 metres quadrats per tal de crear nous aromes i sabors amb les tendències del mercat. A Haussmann realitzem més de 500 innovacions de productes anualment, més altres projectes de gran envergadura que tenim en marxa. Tot això gràcies al Departament d'I+D que compta amb més de 20 professionals especialitzats. Actualment també estem treballant en projectes de digitalització i automatització dels processos de fabricació. A més, estem col·laborant amb empreses i institucions líders en I+D tant a nivell estatal com mundial per l'obtenció d'extractes funcionals, per poder ser en un futur com a proveïdors de productes farmacèutics amb un alt valor afegit. El que li demanem al sector del food service és tenir una previsió de les futures vendes. Això esdevé perquè avui en dia tenim un dinamisme molt estricte que te fa ja no només tenir una previsió a 3 mesos, sinó tenir-la de setmana en setmana. Per això és molt important tenir tota la cadena de valor ben satisfeta tant des del B2B com al B2B2C. Per això considerem que el blockchain és una eina indispensable per poder tenir aquestes prediccions. A les empreses de clúster els demanem poder obtenir una resposta conjunta per millorar l'eficiència i també el retorn econòmic i social de les nostres empreses.